La raó de ser de l'Escola Tabalet i Dolçaina no és altra que la Festa de la Mare de Déu, la primera i principal. L'any 1974, alguna gent del Gemesí es va manejar, va cridar al tio Bernardo Soler, dolçainer d'Alzira, i ahir va haver un primer intent de muntar una escola que ja va quallar l'any 76, quan ja va estar convidat Joan Blasco, dolçainer de València, i gràcies a les gestions de l'Ajuntament d'aleshores. Al llarg d'aquests anys, els prop de 1.000 alumnes que han passat per l'escola han estat involucrant-se en diferents tipus d'esdeveniments que hem anat propiciant des de l'escola, des d'algunes actuacions que fem contractades per l'Ajuntament, altres convidats per diferents col·lectius del poble, i aleshores tot això ha fet que l'escola s'anara engrandint fins a ser tot un fenomen social que és especialment important a Algemesí, perquè tenim l'escola més important, ara tenim al voltant de 190 alumnes, que en molta diferència és l'escola més important de tota la Comunitat Valenciana. Però, a part de tot això, indubtablement la Festa de la Mare de Déu és la més aglutinadora en el nostre poble, és a dir, és un gran referent per a la gent del poble, per a que participen, per a que s'animen a tocar el tabalet i la dolçaina, i també és un referent a nivell de tota la Comunitat Valenciana, perquè el fet de que siga una processó que ha continuat viva en els seus altibaixos i demés, però no ha perdut l'essència del que és la processó, el manteniment i l'engrandiment de l'Escola de Tabalet i Dolçaina i la gran participació de tabaleters i dolçainers des de la Festa de la Mare de Déu, acompanyant els diferents balls, fa que sigui un referent per a la resta de pobles, i és molta la participació de gent d'altres colles de dolçainers o d'escoles que venen a gaudir de la nostra festa i de veure la importància que té i el veure que està tot un poble involucrat en aquesta meravellosa història que és la nostra Festa de la Mare de Déu.
Lo mateix, però les dues desmorats l'entrada de la creu és quan més desmordat estàs de la professor, ja te va l'entrar. Vale, anem? 1, 2, 3... Has acabat la clau? Sí, bueno, com eixeu molt d'ajetreu, estem així en els anys de la Mare de Déu, estem assajant tots els balls. Ara aprofitem per assajar tots els balls, l'entrada de la creu, aprofitem per assajar també les cercaviles, les dansades, els gegants i els diferents rituals i balls que se van a fer durant aquests dies. Són dies de molt d'ajetreu, buenas Héctor, buenas tu sabes, bien, hasta el moño, tío. Són dies de molt d'ajetreu, ens tornem a retrobar tots els alumnes, són dies de xermanor, no? Dies bonicos de trobar-nos tots. Són dies on ens preparem també per al proper curs, estem ja formalitzant temes de la matrícula i bueno, ultimem detalls de la Mare de Déu, no? El tema de qui va assistir a cada acte, com seran els almorzars, planificamos i demés. Ja hi estem, visca la festa. Sexy for my love.
Too sexy for my love, love's going to leave me. So sexy it hurts, and I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. Això que és pel morro? No van echar, tío, no van echar. ¿No? El Ramonel dice que estaba tocando. Ah, estaba yo haciendo un plan. Yo no sé ni qué estaba tocando, al final no sabía yo ni lo que estaba tocando. Com està la meva prima? Casa de Jima? Ayuda, ayuda. ¿Qué pasa? La calva. Farà rata. Ho trobo molt més monyo, Fui punto menos que mendigando dinero para crear una escuela de dulzaina. No había... Yo soy ni más ni menos el fundador de la escuela de dulzaina de Algemesí.
Bé. I ara li passa la paraula a Vicent. Bé, moltes gràcies per haver vingut, per el recolzament que teniu contínuament en nosaltres, tant involucrant-se en els diferents actes que realitzem durant l'any, com en el material que ens aneu deixant, fotografies que ens heu passat i demés. Simplement dir-vos que aquesta exposició no és una exposició sobre la dolçaina o el tabalet. Aquests instruments són l'excusa per a explicar tot un fenomen que sou vosaltres. Cortar un pez como un dolçainer. I esa frase... Això és gran, és gran. Per la dolçainer. Juan, tú no tienes que estar asachando igual que yo. Ya me'n vaig. A les 10. Tinc el cotxe preparat ahir a carregar. Ahí.
reportatges, o quins reportatges? Fes-me un primer plano de patilla. Oh, yeah! Ui! Pep, unes paraules. Te dic les mateixes de l'any passat o unes altres? Te'n puc dir unes altres. Cartell... Un grup de Wii. Está Lorena. Hola, com va la festa? Com sigut la professor? Quina des de fora? Molt bé, de categoria. Te'n vas estar a dins? Sí? Ah, sí. Molt bé, molt bé. Quin balla, on hi esteu? Estaré en la carxofa i els arquers tocant. Molt bé, molt bé. Vale, ese per l'afició. Adéu. Com esteu? Com han xiquets? Molt bé, molt bé. Demà més, un matí demà més. Estem a ple rendiment encara. Ha d'arrencar ara. Jo faria una altra. Jo faria una altra prova d'això. O me'n vaig a aixetar-me. Sara, dis algo. La entrada ha sido muy bonita. Me ha emocionado mucho. No ha tocado porque había guardado la dolçaina. Que no ha tocado porque había guardado la dolçaina. I que per fer mig playback no la faig. Això ho pague jo. Vamos a hacernos algo. Esta roja. Les paraules, Ara anem a fer-nos algo per la gola, que està ressentida, precís. una moixainera. Com va la calor? Va. Com tanta aquí. Ahí. La dolçaina. Paraules. Així la duc. Una tocaeta. Érase una vez una cámara pegada a un hombre. Estoy la cámara 2. ¿Te han grabado? ¿Me ha grabado? Vale, unes paraules. Aquí no n'hi ha censura. Gaire vaig fer-ne. Me toca fer-ne, no? Calor o què? Una poqueta. Prou. Però bé, Bé, ja estem a plegat. ara ja està sol. Ara ja. Hola, papallona! ¡No se saluda!
Maica, com ha anat? Oi! Bé, molt bé. La veritat és que a part de llevant de la calor del moment de ser de la capella, ha sigut prou factible la professor. Llevant del... Esta nit podreu veure un moment en què el que Anna i Maica ballaran les llauraores en el botet perfecte. A més estem ficant-nos en cada detall que fan. Si vostè, senyor Vicent, vol vindre esta nit a gravar-nos, seria un moment memorable de la professor del 2011. Serà el millor moment de la professor del 2011. Molt bé. Ho tinc en compte. Mira. Tocar la creu. Això és un hito històric. Aquesta xica ha sigut alumna meua, bueno, com tants altres a la professor, però quan estava d'alumna meua no va poder debutar en aquell entonces perquè, bueno, pues no coincidí tal i qual, després tinc uns anys que se ho deixava la punyetera. No m'ho vas deixar, me'n vaig anar a França d'Erasmus. Se ho va deixar per les circunstàncies, jo no dic per quines circunstàncies, se ho va deixar per les circunstàncies obligaven, i ara enguany a debutar per fi. Això és per mi un después de 4 anys. Para mí un motivo de honda satisfacción que la chiqueta debuta. Después, foto de dolçainers, de paleters, foto de xunga. En la creu, després de l'entrada de la creu, tots a l'altar i mos fem la foto. Cap al pòster. Molt bé. Com va, xiquets? Ahí bé, de categoria, sí estem. Aquest acaba de vindre. De dolçainers de la creu! Hola! Morro, Babel, morro, Babel. Morro. Así pegan cuando empujas. Morro. Di algo. Què diu el moixainer? Tens algo que aportar? El moixainer? Molta calor, el traje este matalap. Això que és pa' que ir Vicent, no? I tu també! Sí, però manifestant. Moixainers, diuen, moixainers. Moixainers. Com això, Vicent? Per què? Perquè, home, Perquè teníem un company que li diuen Vicent, que va ser el moixainer major, i d'ahí traguem el nom, nosaltres mos apegarem a roda, i des d'entonces que mos diuen, els moixaranguers dos anys mos diuen moixainers.
yeah, oh yeah. No te quedará ya batería, primo. Ahí va. Espera, espera. Mira. Al gallet, al gallet, al gallet. Com ha anat l'experiència? Això és millor que lo de l'any passat, saps el que te vull dir? Ara ja només me queda pujar a l'alta dalt del tot. Impresionante, impresionante. Una maravilla, això és una maravilla. Espera que posi la llum. Hasta la campaneta. Estem reventadetes ja. Ja. Però ja en tenim una altra. Sí. All right, come on everybody. Let's go. Cansadets o què? Cansadets? Molt cansat. Pot ser que assenyés a prou pure. Taca. Dormint. Estem ja dormint.
Com estem? Sí.